Bé, doncs, soc Angelina Puig i Valls, en aquests moments presidenta de l'Ateneu Memòria Popular. Ho soc des del 19, penso, i suposo que ho soc perquè per el meu lligam amb la història i amb les lluites antifranquistes m'ho van proposar i em van pescar. Doncs mira, l'Ateneu Memòria Popular és una entitat peculiar perquè és una entitat de memòria, evidentment, però és una entitat d'entitats. Jo crec que és el concepte, la característica més interessant de l'Ateneu. A l'Ateneu s'hi pot afiliar o subscriure, o com vulgueu dir-ho, persones a nivell personal. Però el més interessant és que dins de l'Ateneu hi són les entitats més significatives de Catalunya de memòria. Per dir-ne unes quantes, doncs l'Associació de Persones Expreses del Franquisme, polítiques del franquisme, els Amical de Mauthausen i altres camps, l'Amical de Ravensbrück, la Fundació Cipriano García de Comissions Obreres, Eurom, Iridia, no voldria descuidar-me. Jo crec que les que treballen més el tema de la memòria aquí a Catalunya, o a Barcelona en concret. Aquest és el tema fonamental de l'Ateneu Memòria Popular. I en conseqüència d'aquest tema, crec que la segona cosa interessant de l'Ateneu és que és, diguem-ne, una entitat que tracta la memòria de manera transversal. L'activitat que fan expressos polítics, evidentment, és fer memòria de les lluites que van tindre unes certes persones en el país per lluitar contra el franquisme i que tornés la democràcia. La memòria que fan els amicals és una memòria de la història tan tràgica que hi ha darrere d'aquests fets. Doncs l'Ateneu pot fer una memòria d'altres temes que potser no tracten tant aquestes entitats. Jo mateixa no soc de cap d'aquestes entitats, o sigui, estic afiliada a l'Ateneu com una persona a nivell individual. M'interessa treballar el tema de l'antifranquisme? Evidentment, aquesta és la base. M'interessa treballar el tema de tots els camps de concentració nazis? M'interessa que ho facin, però jo no estic directament afectada per aquests temes i preferiria treballar d'una manera molt més global. Per exemple, fem memòria de la història de les dones? Per exemple, fem memòria de la història de les persones que viuen avui a Catalunya, que venen de tot el món? Fem història del món laboral? Bé, la Fundació Cipriano García, per exemple, fa això, oi? Doncs això, resumint, l'Ateneu té dues característiques: ser entitat d'entitats i poder fer memòria de temes més transversals. Bé, com a aixopluc de les entitats que estan a dintre, evidentment ens interessa també tot allò que elles fan. Quin és el que ens uneix en aquests moments per sobre de tot? Segueix sent lluitar contra la impunitat dels crims del franquisme. I per tant aquest és un eix de treball que lliga avui dia justament amb el tema de la prefectura de Via Laietana. Però els dos projectes que tenim en aquests moments més particulars, més peculiars, són Dones i Memòria, que vam començar fa 2 anys i que en aquest moment diria jo que roda, perquè l'objectiu de les entitats de memòria no és fer memòria així per recordar exactament què feien o què ha passat, sinó difondre aquesta memòria. És una feina de divulgació, més que de divulgació, de difondre aquesta memòria a les noves generacions, que coneguin què va passar. I aquest projecte de Dona i Memòria està treballant-se ja en el sistema educatiu de Catalunya. Per nosaltres és un orgull, perquè va ser un projecte molt ben fet, molt ben treballat, i que, com deia, l'objectiu final és que arribi als joves del país. I l'altre projecte que voldria ara parlar és del que hem començat just a estar a les Beceroles, començant a fer algunes entrevistes, i era justament això, la memòria
Hi ha altres memòries a Catalunya que aquestes que havíem treballat fins ara. És una societat, la barcelonina i la catalana, com sabeu, absolutament diversa. Les persones que han vingut, sobretot aquest segle, a partir de la primera dècada, sobretot d'aquest segle, comparteixen les nostres memòries. Nosaltres compartim les seves memòries. Vam començar pensant un projecte que li dèiem Noves Memòries, i jo crec que és significatiu perquè és un concepte molt etnocèntric. A la primera reflexió que vam fer vam veure que havíem de canviar el nom, que no era això, no eren noves memòries. Per qui noves memòries? El que havíem de fer és compartir les memòries. Aquest és el projecte que hem començat aquest any, que crec que és molt innovador, que no hem trobat referents per poder copiar, per millorar, evidentment, però per poder tindre una base de partida, que crec que és molt important per a la nostra societat. L'objectiu final de les entitats de memòria és aconseguir una societat amb una democràcia més profunda, més bona. Doncs aquest serà un projecte que crec que serà essencial dintre de la història de l'Ateneu de Memòria Popular, si puc dir-ho així. Una vergonya. És un fet insòlit. Quants anys portem de democràcia? Una pila, no? Una pila. I que hi hagi una comissaria de policia que té la història nefasta, vergonyosa que té la prefectura i que encara sigui una prefectura de policia, és una vergonya. És un tema incomprensible des del punt de vista de la mateixa policia. Una policia democràtica s'hi troba bé en aquest edifici que ha aixoplugat una quantitat enorme de tortures, doncs no hauria de trobar-s'hi bé. Aquest és, per tant, un tema impresentable que no s'hagi solucionat fins ara i que, per tant, l'any que ve, que és l'aniversari de la mort del Franco, del dictador, podria ser un bon objectiu. La prefectura hi ha un centre de memòria. Crec que l'Ateneu és una entitat jove. Va néixer just el desembre passat, vam celebrar el 5è aniversari, però assumeix la història de les entitats que aixopluga, evidentment. I per tant podríem dir que aquesta lluita de l'Ateneu ve des del seu inici, perquè ja havien començat les altres entitats a treballar per aquest fet, per lo insòlit que és, i per tant la necessitat de reivindicar aquesta ressignificació de la comissaria, perquè hi ha companys i companyes de les nostres entitats que hi han estat en aquesta comissaria, hi han estat com a torturats, és a dir, com a persones que lluitaven per canviar aquesta societat i allà van anar a parar. Per tant, des de l'inici es van fer recollides de signatures, s'han impulsat cap a les institucions perquè fessin les seves declaracions i s'assumessin a la nostra reclamació, es mullessin, i així ens ho van fer-ho, tant l'Ajuntament com la Generalitat. Una jornada, una de les activitats que hi ha com a Ateneu crec que ha sigut molt significativa, va ser una assemblea que vam tractar aquest tema. No sé si es veu, justament és això, Via Laietana, això ha de convertir-se en un centre de memòria, i vam reflexionar, vam convidar totes les administracions, no totes van venir. No va venir la de l'Estat, que és la responsable última d'aquesta prefectura, d'aquesta comissaria, i vam convidar totes les entitats de memòria que no estan dintre de l'Ateneu, perquè Catalunya és un espai, ja ho sabem, que tradicionalment s'ha mogut i té associacionisme, i una de les conclusions que vam tindre d'aquesta assemblea és que havíem de treballar conjuntament totes i que havíem de recolzar el que cada una d'elles fessin per separat. Crec que és el punt de partida més fort des del punt de vista del propi Ateneu com
com a entitat que lluita per aconseguir aquesta transformació de la comissaria. Bé, a partir d'aquesta assemblea, justament l'any següent, reunides les entitats, es decideix fer una campanya per reivindicar aquest tema. Li diem Via Laietana 43. Crec que van ser les mateixes veïns, el veïnatge del costat de la comissaria, que deia no la campanya Via Laietana, és la Via Laietana 43. I sí, doncs ara és la Via Laietana 43, que cada any, el 20N, aprofitant aquest aniversari, ens concentrem davant de la comissaria i fem activitats al voltant d'aquest fet, és a dir, de la reivindicació de que ja es converteixi en un centre de memòria. Vam partir d'un manifest que el propi Ateneu vam fer, vam elaborar un manifest que quedés assenyalat tot aquest tema, aquestes incongruències de que a aquestes alçades encara sigui una comissaria normal, diguem-ho així. Ho vam discutir amb les altres entitats i amb petites modificacions. És el manifest que és el manifest d'aquesta campanya, que té la seva pàgina web i que tothom pot llegir i pot subscriure. Justament el segon any el que vam fer és, el segon any de la campanya, el que vam fer és internacionalitzar la crida d'aquest manifest i s'hi van sumar totes les entitats mundials, vull dir, de tot arreu, que treballen la memòria i s'hi van assumir aquesta reclamació. També hi ha misteris, en la democràcia hi ha misteris, perquè sí, efectivament, era un fet assumit, no podia ser d'una altra manera, dels partits democràtics de Catalunya i fins i tot de l'Estat, com dius. Què ha passat? Per què no s'ha fet realitat? Jo no m'atreveixo a dir coses que no puc provar, però bé, molt sovint es confonen coses des de, diguem-ne, Madrid, aquest Madrid abstracte que a vegades parlem, oi? Sembla que des d'algunes instàncies del govern espanyol, el govern central, es considera que aquesta és una reivindicació nacionalista, més que nacionalista, és independentista, perquè no podem obviar que hem passat un procés a Catalunya molt marcat per les lluites per aconseguir la independència de Catalunya. Com que certament els partits independentistes també s'han manifestat a favor de que aquesta comissaria es transformi en un centre de memòria, des d'aquest Madrid que dic abstracte, per no puc assenyalar, doncs es considera o es diu com a excusa que aquesta és la impossibilitat de transformar aquesta comissaria. Evidentment, en públic això no es diu, el que es diu és que no hi ha lloc, que la democràcia ja ha transformat la policia, que la policia d'avui és una policia democràtica i per tant ja s'ha rehabilitat des del punt de vista ideològic aquesta comissaria, però tot això són excuses. És evident que aquesta comissaria acabarà sent un centre de memòria perquè no pot ser d'una altra manera si el nostre estat se segueix dient democràtic. És impossible. Bé, tornarem a veure un segon misteri en les democràcies actuals, o almenys en la nostra. Sí, efectivament, hi ha un faristol amb una llegenda que explica simplement què ha passat o què era aquest edifici. I tot i que està just davant de la comissaria, en quin lloc podries trobar més ben guardat que unes portes de la comissaria? Sempre hi ha dues persones allà guardant l'edifici. I a més, si en les botigues tenim màquines que ens fan fotos i no podem passar per enlloc sense que se'ns fotografiï, imagineu-vos davant de la comissaria si n'hi ha.
Doncs sí, efectivament, no sé si 14, 15 o 16 vegades s'ha vandalitzat aquesta placa, aquest faristol. Qui ho fa, ja he dit, és un misteri, però és una altra vergonya, a part de ser un misteri és una altra vergonya. Cada vegada que veiem que el faristol s'ha fet malbé, doncs reclamem a l'Ajuntament que el reposi i ho fa. Però clar, això no té cap sentit, no? El gat i el gos perseguint-se, o la rata i el gos, o el gat, no sé com se diu això, no té sentit, no té sentit. Per tant, aquesta és una altra exigència. Per què no seuen a la taula l'Ajuntament de Barcelona i els responsables de la comissaria i es comprometen públicament que allò es guardarà? No són els guardians de la nostra societat. En fi. Sí, efectivament, la llei diu que responsables de dir quins són els llocs de memòria és el director general de memòria, però que les entitats poden d'ofici ho fa el director, però que les entitats poden sol·licitar que alguns espais es converteixin en espais de memòria. L'Ateneu immediatament després de ser publicada la llei vam fer els passos reglamentaris, administratius, burocràtics per sol·licitar que aquest espai, el Via Laietana 43, es convertís en un centre de memòria, en un espai de memòria, i vam enviar-ho. Seguint els procediments administratius, que són difícils i llargs, però bé, seguint-los, rebem una resposta dient que encara no es pot fer perquè no han elaborat, no han aprovat el reglament de la llei. Encara no s'ha aprovat. Mentre que ells d'ofici han anat donant, o sigui, nomenant o identificant en tot l'espai espanyol altres espais de memòria. Hem tornat a fer reclamacions dient per què no se'ns responen i són reclamacions que ara jo no us puc dir perquè són això, absolutament el procediment legal per fer-ho i d'aquesta no han respost. I clar, després de la declaració ve la feina. La llàstima és que s'ha perdut tant i tant i tant de temps perquè hauria d'estar ja funcionant. Què és el que reclamem les entitats? Que sigui un espai per fer memòria del que són les tortures, del que han sigut les tortures. No solament allà a la comissaria, penso, almenys nosaltres pensem que hauria de ser la possibilitat de parlar de les tortures arreu del món i també ara, perquè fer memòria no serveix, no és un exercici de nostàlgia de les coses que han passat, ni tan sols de les coses que han passat des d'un punt de vista democràtic, nosaltres parlem de memòria democràtica, si no té una finalitat. I la finalitat és en el present i en el futur. I per tant, quan treballem i tinguem un espai de reflexió de la memòria, hem de veure no solament les tortures que es van produir allà, sinó les que s'estan produint en el món per lluitar contra aquestes situacions. Què passarà? Doncs bé, segurament començarà una altra batalla, perquè qui l'ha d'organitzar, qui seran els gestors d'aquest centre, quin paper tindrem les entitats memorialistes. Bé, jo tinc les meves opinions, però jo crec que el que passarà és que entrarem en una altra fase de treball, com a mínim de treball, de debat entre les entitats i, espero, entre les entitats i les administracions per tirar endavant aquest centre. Bé, si declarar que el centre és un centre de memòria seria posar la placa, no sé, de ferro perquè no la faci malbé ningú i ja està, i això és un centre de memòria perquè han passat coses aquí, seria una altra burla, seria una altra qüestió d'aquelles que no es podrien entendre. No, s'ha de transformar en un centre de memòria. Per això dic, quan l'Estat, el govern central decideixi
donar aquest espai, aquest objectiu, voldrà dir que ens hem de posar immediatament a treballar perquè allò es converteixi en un centre de memòria. Jo penso que el millor seria que fos una gestió tripartita entre les tres administracions. La comissaria és de l'Estat espanyol, ara per ara. Les competències en aquests temes són de la Generalitat aquí a Catalunya, però de l'Ajuntament també. Per tant, jo soc partidària que les tres administracions treballessin conjuntament, no sé en quina fórmula, i evidentment que les entitats de memòria tinguin un paper. És a dir, tant en l'elaboració del que haurà de ser, com amb la pròpia gestió també podria ser. És un debat, serà un debat. A veure, les entitats hem parlat, ho deia abans, que aquest centre sigui un centre de memòria del fet de les tortures, de l'existència de les tortures. Jo penso que, també he comentat, que no s'ha de subscriure només a les tortures que es van produir en aquest edifici, sinó que hauria de possibilitar l'estudi, el coneixement, la divulgació de que encara avui dia en parts del món hi ha tortures. Però com fer-ho allà dintre? Per començar, jo penso que no ha de ser un museu, que hi hauria d'haver-hi parts musealitzades, és a dir, que no sabem què hi ha allà dintre, perquè una de les qüestions negatives i a denunciar és que mai hem pogut entrar allà dintre i per tant no sabem si on torturaven la gent segueix estant, si els despatxos són diferents, etc. Si es conserva alguna cosa de la història, potser caldria tindre un espai que recordés aquests espais, valguin la redundància. Però jo m'imagino més el centre de memòria com un espai molt pedagògic i de difusió. Conec molt poc, però crec que un exemple podria ser el centre de Grenoble, el centre de, com se'n diu, de la resistència, té un nom més complicat, resistència i de la memòria, de la resistència i deportació, que és un centre que s'entén com un centre pedagògic, allà s'investiga, allà s'estudia. Estudiant com funciona, jo crec que és un exemple. Per tant, crec que hauria d'estar molt lligat, més enllà de qui governés el centre de l'espai, amb el sistema educatiu i universitari de Catalunya. També penso que hauria de ser un centre de la ciutat i en concret del barri, perquè les tortures és una classe de violència, però també és l'oportunitat de treballar les violències. Per començar, les violències lligats a les pròpies tortures. Què vull dir? Que no solament van tenir sobre si violència els torturats, sinó les famílies dels torturats. També hem de recordar això. Les famílies van tindre la violència de saber que els seus fills normalment, o companys, companyes, estaven allà o possiblement sent torturats. I la societat en el seu conjunt, no les amistats, perquè la societat té aquesta ferida també. Per tant, també estudiar el tema de les violències. I dèiem, un centre que sigui de barri, i quina és la violència més gran que ha tingut aquest barri? Doncs l'esquarterament del barri, quan van elaborar, no construir la Via Laietana. Crec que també és una manera de parlar de violències contra la societat. I aquest edifici, que estava abans de l'esquarterament del barri i que no va ser tocat, té la seva història, en la transformació de la Via Laietana, no va caure a terra, aquest no el van tirar a terra. Crec que també s'hauria d'haver-hi, per tant, la història de l'edifici contextualitzat amb
amb la història, diguem-ne, mayúscula, no? Aquesta història. No sé, així, és a dir, un centre que parli, que es reflexioni de les tortures, però lligats amb una violència més general. I l'altre tema interessant, abans de fer el resum, és que no solament seria bo tenir memòria de les tortures, sinó del perquè de les tortures. Per què hi eren aquelles persones? Per què estaven agafades? Perquè lluitaven contra un règim dictatorial, perquè volien una societat democràtica, i un règim dictatorial no accepta que hi hagin persones o moviments que vagin en contra dels seus propis objectius. Per tant, no solament memòria de la tortura, sinó memòria de la lluita que tenien les persones que van anar per allà. No sé, és un resum ràpid del que podria fer-se allà, però crec que l'hauríem de pensar molt des d'un punt de vista pedagògic. També hi ha un altre tema, i és com es coordinaria amb els diversos àmbits que han sigut indrets també de violència, de tortura, dintre de la ciutat. I com es coordinaria amb altres espais que ja són de memòria, i el més clar és la Model. O sigui que el fet de convertir aquest centre en un centre de memòria ens permetria o ens hauria de permetre de repensar tota aquesta globalitat de la ciutat i sobretot donar-nos oportunitats perquè sigui la societat en el seu conjunt, i sobretot penso en el sistema educatiu, per fer la memòria de tota aquesta història de la ciutat.